Ciutadella empat a dos entre l'Atlètic i l'Andratx. La veritat que la primera part no ha estat del tot moguda i en poques ocasions, i a la segona part canviaria absolutament tot. Això sí, eren Callo, que feia el gol en el minut 28 i posava per davant el jugador de l'Atlètic Ciutadella. És tard, el 66. Tomàs s'aprofita un rebuig dins l'àrea petita per empatar. 2-1 és una gran passada dins l'àrea i Adri controla molt bé amb el pit i bat per sota el porter de l'Andratx. Quina bona passada, quin gran control, però aquí no acabaria la cosa. Aconseguia l'empat definitiu en Rocky Udain després d'una segona part molt entretinguda. I el partit ha acabat en polèmica perquè el 89 l'àrbitre Roger Guardiola assenyala mans i expulsió del porter del Ciutadella, Adam. No han deixat content. Gerai, tècnic del Ciutadella, és expulsat i acaba indignat. Escoltau les seves declaracions. I pel que amb el comentari veurem. En mi vida había escuchado un árbitro que me diga cuando me expulsas, ojalá te marquen el gol. Te digo todo. Ahora primero que vea el vídeo, que vea que no es expulsión. Y la pena es que nadie haya escuchado que un árbitro te diga, ojalá te marquen el gol. Eso es una pena, pero con los árbitros no hay que luchar nada, pero ya se está viendo un poquito la cosa, que o somos muchos equipos en Menorca o no sé lo que pasará.